Avui al taller de tercer d'arqueologia estem preparant un solvent surfactant gels d'alcohol isopropílic. Com sabeu, els dissolvents es poden gelificar de diverses maneres, però en aquest cas estem practicant els gels de Wolbers, els solvents surfactant gels. Així que estem preparant un gel de carbopolietomin C25 perquè es tracta d'un gel polar, ja que l'alcohol isopropílic és un dissolvent polar. Llavors, hem començat per afegir 10 ml d'etomin C25, que és aquest sabó, que és bàsic, d'acord? I ara hem d'aplicar l'àcid poliacrílic, que és el carbopol. Hem de posar-hi un gram perquè prepararem una solució final de 50 ml. La Maria afegeix aquest gram. Molt bé, tot seguit afegirem l'alcohol isopropílic, que té un FD de 38, per tant és bastant polar, i hem d'afegir 50 ml finals. En aquest cas ho pesarem, perquè la densitat és bastant similar a la de l'aigua. Perfecte. Tot seguit hem d'agitar aquesta barreja perquè tots els elements estiguin ben barrejats. Posem a l'agitador. I quan estigui ben barrejat, procedirem al següent i últim pas. Deixem uns segons més. Estaria bé que tot el carbopol, que no quedessin grumolls, llavors ho batrem una miqueta més. També es pot fer a mà, amb una varilla de vidre. Podem ajudar-nos una mica. Ja pràcticament està, eh? Molt bé. Llavors, com a pas final, hem d'afegir, perquè el gel s'acabi de formar, penseu que és un gel que es fa a partir d'un àcid poliacrílic i d'una base sabonosa, però aquell sabó es conjunta amb l'àcid i formant un polímer. Llavors el sabó ja no està en una fase lliure i no ens perjudicarà mai una obra d'art, com seria un sabó en estat lliure. Llavors, comencem a aplicar. Hem d'aplicar més o menys uns 10 ml d'aigua. En aquest cas pot ser una mica menys perquè fem només 50 ml, però ara n'he aplicat 2 i 2, 4. Comença a augmentar la viscositat. Una miqueta més, n'he afegit un 5. Com vegem, ja està començant a formar-se el polímer, el gel. Ho provem una mica manualment. Cada vegada està millor. I ja tenim fet un gel d'alcohol isopropílic amb el sistema del solvent surfactant gels.